idee de pintatjes, de de bestaan aan redden, want de kwant jij er wat. I anava a far vila amb mon pare. Ja me donava compte de que ses uves s'amallaven a baix ses ombres dels arbres i no sabia per què, no entenia per què s'amallaven i amallaven el cap una de les altres. Mon pare me va contar que això els ve de generacions i generacions, de que hi ha una mosca que les posa ous en el nas. Llavors, clar, quan aquests ous neixen i tot això fa uns cuts que les molesten moltíssim. I ells ho saben de generació, com he dit, no? Per tant, en l'estiu el que fan ells amagar-se a sombra dels arbres. També la idea era d'explicar una mica aquestes tanques, aquests foraviles de l'estiu a ple agost, quan tot s'ha assecat, tot és cremat, no tenen gairebé bona alimentació, a més pareix un desert. Fins i tot aquí vaig triar una figuera sense fulles, perquè en l'estiu tenen fulles, però aquesta no, per donar-li més drames a la cosa, no? I clar, se titula l'ombra protectora, perquè evidentment és un ombra on elles se protegeixen primer de la calor aquesta espantosa de l'estiu i llavors també de les mosques que les volen amollar els ous dins el forat del nas, no? I crec que la idea era aquesta, vol explicar dins aquest desert on mor que un arbre encara que fos mor donava una mica d'ombra en aquests animalets que en l'estiu ho passen malament, viuen de molt poca cosa, no? Quatre filles que lleven de les filleres i se mengen el rostó i que queda, si ve per ahir mentida, fan completament net fora d'allò. No queda res més que aquestes pedres que semblen bé un desert, no? I això ho tenim a Mallorca. Llavors es plou en setembre, fa una ploguda i tot això se converteix en mi d'aquestes pedretes, comencen a néixer herba i et converteix en verd. Però això és la història més o menys d'aquesta obra. Weltlich bleiben nicht mehr hier, hab ich noch kein Teil an dir, das der Seele könnte taugen. L'obra aquesta a mi me va crear així com l'anava dibuixant i pintant, així com anava avançant el quadre, me va dur una sèrie de problemes que vaig haver de resoldre puntualment, no? Hi havia coses que no funcionaven, sobretot la part de darrere de la perspectiva, això se me pujava i la manera que vaig trobar de poder explicar i de poder donar una profunditat que pareixia aquesta immensitat, no? A més, sense altre arbre totalment desèrtic, no? Això hi vaig fer feina durant gairebé dos anys o més. Hi havia coses que me costava molt de resoldre, però crec que finalment va ser un final feliç. Estic content.